L'esport uneix i millora la integració. Cada vegada són més els clubs que han fet un pas endavant en la inclusió i la integració creant seccions per a persones amb discapacitat intel·lectual en l'estructura del seu club. Tres equips osonencs i un de Ripollès es van trobar dissabte en la primera edició del torneig inclusiu Vila de Torelló. Es tracta del Manlleu, el Tona, l'Abadesenc i el Benjamí del Torelló. Tot això, segons Sebastià Raurell, organitzador del torneig, per fer visible que tothom pot fer esport. El que pretenem és que el jovent nostre, els jugadors i jugadores, es conscienciïn que tothom, absolutament tothom, tingui el que tingui, pot jugar a futbol o un altre esport, pot practicar l'esport. No? D'aquí que nosaltres avui portem un equip benjamí del club, i en aquest sentit, no? Que aquests nanos són els primers que es conscienciaran, però els altres que hi hagin a la graderia també, no? Que vegin que aquesta canalla doncs, també disfruten jugant a futbol. Enmig d'un ambient alegre, festiu i totalment esportiu, el torneig es va realitzar dissabte a la tarda, just abans del partit que va jugar el primer equip masculí. Els dos primers partits van enfrontar Tona i Manlleu, per una banda, i Torelló i Abadesenc, per l'altra, en dos partits de 15 minuts cada un. Manlleu i Abadesenc van disputar la final amb victòria pels del Ripollès. Més enllà del resultat, el torneig va ser una festa del futbol que va servir per donar l'oportunitat als futbolistes amb necessitats especials de poder disputar i gaudir d'un torneig. Una experiència que des del club torellonenc valoren molt positivament i que ja pensen en una propera edició a principis de juliol per tal de consolidar aquesta iniciativa a la Vall del Gès i a Osona. L'objectiu és aquest, no? Crear un torneig ja que es consolidi aquí a Torelló, en principi amb 8 equips, i per tant doncs aquest és l'objectiu. Avui és la prova pilot, veurem com va tot. Finalment, cada equip va rebre un trofeu pel simple fet d'haver participat en aquest torneig i cada jugador també va rebre una medalla. A banda de ser un torneig inclusiu, també tenia caràcter solidari i tots els diners recaptats es destinaran a Osona contra el càncer de Torelló.